Dia 42, direcció Japó amb transport públic. Bon dia! Bon dia. Ens llevem a la capital d'Albània perquè avui marxem al migdia. Hem d'anar a fer uns recados, comprar menjar, hem anat a fer. Ara anirem a buscar el bus cap a l'estació. Aconseguir una mica de wifi per buscar algunes cosetes perquè aquests dies estarem sense hostel. Per tant, hem de saber una mica cap on ens dirigim i cap on anar després. A l'intempèrie. I on acampar i tot això. Sí. Després dels recados diversos i d'esperar una bona estona al bus, vam posar rumb a Gjirokastër, travessant una vall que ens va enamorar. Com que ja es feia tard, vam decidir anar a acampar al costat d'un càmping, just al costat del poble. Tot i que, de fet, semblava més el camp d'un pagès que no pas un càmping. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube, Desvisats.